Sí, amb el braç? Molt bé, sí, i... Arriba, arriba, arriba a casa. Amb aquest exercici, pares i fills es relacionen a nivell corporal. Amb aquest altre, una pilota invisible fa volar la seva imaginació. Formen part d'un taller artístic intergeneracional on les famílies poden usar tècniques de la dansa contemporània per compartir un temps molt enriquidor, sobretot emocionalment. Es un espacio para compartir con mis hijas, con la familia y que luego nos da pie a casa a tocarnos más, ¿no? Que es algo que socialmente está como un poco vetado. Sobre todo para mí es una manera de trobar la conexión del pare, els pares y amb els fills des d'un vocabulari físic i sobretot a partir de la imaginació. En un context distès, els nens descobreixen altres llenguatges del cos alhora que juguen i comparteixen. Un dels seus moments preferits és fer la barca. T'estires, t'agafen de les mans i els peus, et mouen de costat i després t'agafen. És una de les activitats educatives del Graner, el centre de creació especialitzat en el llenguatge corporal i el moviment, que a més enforteix els lligams amb els més petits col·laborant en diversos centres educatius, des d'escoles bressol fins a instituts. És un intercanvi en què la mestra ens diu el nen està en aquest moment i nosaltres en aquest moment que està, desenvolupament motor, desenvolupament del que sigui, intentem que la dansa entri de forma orgànica dins de l'escola, dins de l'ambient de l'aula i dins de les famílies també, sobretot amb nens petits. Entre les seves parets, les companyies assagen i fins i tot conviuen amb una cinquantena d'artistes residents. En els poc més de 2 anys que el Graner porta en funcionament, més de 13.000 creadors han fet ús d'aquest espai, que està en un moviment constant.